Som a finals de maig i ens apropem ja al final del curs escolar i això vol dir que els Jocs Escolars també s'acosten a les seves últimes jornades. És per aquest motiu que abans de la festa de clausura oficial dels Jocs Escolars, que es celebrarà d'aquí una setmana, s'ha volgut reconèixer la col·laboració de totes aquelles persones i entitats que cada cap de setmana fan possible que els nois i noies de la ciutat s'iniciïn en la pràctica esportiva a través d'aquesta competició. Aquest dijous a la tarda s'ha celebrat un acte de reconeixement de tots els col·laboradors dels Jocs Escolars. Així, en primer lloc, l'alcalde de la ciutat, Joaquim Balsera, acompanyat d'Anna Becerra, presidenta de l'àmbit de benestar i serveis a la persona, Jordi Jiménez, regidor d'Esports, i de Juan José Sebastián, president del Consell Esportiu Escolar de Gavà, s'ha reunit amb els delegats dels Jocs Escolars als baixos del museu per agrair la tasca realitzada durant tot el curs escolar en relació amb aquesta competició que a punt està de complir ja 30 edicions. A tots ells se'ls va fer entrega d'un llibre. Posteriorment, autoritats i delegats es van traslladar als jardins del museu, on es va reconèixer la tasca de les persones que han treballat i col·laborat durant l'any per l'esport escolar a Gavà. A totes les escoles i entitats col·laboradores se'ls va fer entrega d'un obsequi. Si és important la pràctica de l'esport, més important és la pràctica de l'esport en edat escolar per allò que transmet, per els valors, per el treball en equip, per el companyerisme. En definitiva, vosaltres el que feu és que a Gavà hi hagi aquests Jocs Escolars, un dels que són més concorreguts de tota la comarca del Baix Llobregat, i això, sens dubte, per nosaltres és un motiu de satisfacció. He de felicitar-vos per la feina que esteu realitzant durant tot un curs que heu lograt, com ha dit el senyor alcalde, està a la capçalera de tota la nostra comarca i això és molt important. I això no ho fem nosaltres, ho feu vosaltres. Per la qual cosa espero que seguiu així, espero que seguiu la mateixa línia i sobretot que us animeu, que animeu els vostres alumnes, perquè són alumnes, perquè estem en col·legis, perquè participin cada vegada més. A banda d'aquests obsequis, també es va voler reconèixer la tasca feta pels educadors esportius i els àrbitres. En aquest sentit, es van lliurar unes plaques per la feina feta durant molts anys a Esther Escofet i a Núria Partida. No, porque siempre me he dedicado al balonmano y bueno, es ver cómo los niños aprenden y vas enseñando y que les gusten, que se apunten y toda esta historia. Els Jocs Escolars posaran punt i final a aquesta 29a edició el proper 31 de maig amb l'acte d'entrega dels trofeus als guanyadors de les competicions.